Doncs comencem aquest repàs a aquells temes que són interessants, des del punt de vista de la salut, de l'atenció sanitària, especialment de l'Hospital Comarcal d'Amposta. Avui tindrem doncs una estoneta de xerrar sobre una iniciativa de l'Hospital Comarcal de la nostra ciutat, que és el grup de criança que porta Anna Arques, que ja ho saben, ja és instructora de ioga i també responsable del funcionament d'aquest grup de criança. I també, evidentment, ens acompanya el defensor del pacient i portaveu de l'Hospital Comarcal d'Amposta, Dani Pérez. Amb ell parlarem de preguntes que ens han fet arribar a través de la web i del WhatsApp i, com no, també d'aquest espai que es diu Un Consell, Un Minut. Dani, què tal? Bon dia, benvingut. Bon dia, Manel. Tot bé? Tot bé, aquí estem una altra setmana més. Molt bé. Anna, què tal? Contents. Bon dia. Hola, bon dia. Bueno, comencem parlant d'això que fa referència a aquest grup de criança, que sembla que està sent un èxit. Va començar amb aquesta sessió de ioga per a persones embarassades, però finalment sembla que la cosa ha anat doncs, millorant fins a arribar a aquest grup de criança. Què és un grup de criança? Pues un grup de criança és una proposta on s'ajunten dones que la majoria d'elles pues, estan... el grup que s'ha format a l'hospital, la veritat que tenim la sort de que hi ha molta diversitat d'edats, hi ha nadons recent nascuts, fins a 8-9 mesos, i llavors el que se genera quan juntes dones en este fet comú és que se genera pues, un espai de debat, de comunitat, de poder compartir, de poder transitar tota aquesta etapa que de vegades és, pues bueno, és un repte, i juntes sempre és millor. El que se fa és promoure-ho per a poder-ho transitar juntes. I qui pot accedir en aquest grup de criança? Pues en principi, com la veritat que hi ha hagut una resposta tan positiva, van ficar la limitació en nadons gatejadors, és a dir, que quan un nadó ja camina, doncs en principi ja no entraria al grup, diguem-hi. Ja no entraria, però també a part hi ha el motiu moltes vegades de que tenen que deixar de vindre perquè s'incorporen a la feina. Vull dir que a vegades no és tant la limitació que poguessin ficar a nosaltres, sinó la pròpia limitació de la societat, doncs que les dones no poden vindre molt de temps, doncs a lo millor fins que el bebè té 4 o 5 mesos. Molt bé, aquest seria més o menys el límit, però si hi ha algú que el bebè encara gateja i té temps... Pues... Sí, sí, de fet tenim 3 o 4 bebès gatejadors que venen. Molt bé. La finalitat, com dius, és crear un grup, que entre ells hi haguen sinergies, intercanvis d'experiències, que es parlen. Aquesta seria la finalitat. Però per què des de l'hospital? Bueno, la idea, clar, no és independent el grup de criança, sinó que va unit a tot el projecte global que se vol fer d'acompanyament integral a la dona des del minut 1 que s'entera que està embarassada, i és per això que es van obrir també els grups de ioga per embarassades, que també els tenim en llista d'espera. És a dir, tot el procés de gestació s'acompanya a través d'aquestes sessions també setmanals, després és el moment del part i després també el postpart, que és molt important acompanyar-lo, i moltes vegades és el gran oblidat, perquè durant l'embaràs tothom fa de tot, en canvi una vegada ja tens el bebè, pues t'oblides una mica de tu mateixa, i este grup és molt important, no? Tindre este espai d'intimitat on poder-se sentir acollides, i sobretot un grup d'iguals. Si hi ha alguna temàtica en concret que es toca... No, perquè aquests grups són molt oberts. Vull dir, és a dir, el grup s'obri i el que se desperta en aquell moment present és el que s'acompanya. Farem també una mica de ioga perquè les dones pues, puguen estirar-se, puguen tindre aquest moment per a connectar amb el seu cos, però la major part de la sessió és per a compartir i estar allí, que ja és prou. Per tant, de les teves parts, digues, Dani. No, estava pensant, no? Si en aquests grups ja has identificat persones que puguin tenir la típica depressió postpart, clarament identificada i que no sentin acompanyades o que sentin soles, delante de l'abismo tenir un nen, no? O una nena.
Bueno, jo com, no seria el professional que pogués identificar si una persona, si una dona no des del punt de vista professional, sinó des de l'òptica de la responsable bueno, del grup. Sí, de veritat, és que bueno, ja hi ha estudis i ja cada vegada és més flagrant que les dones pues no cal estar tindrem aquella sensació d'estar dins d'un pou per estar travessant una època complicada de la vida. Sí, sí. I llavors el simple fet de juntar-se amb més dones, de donar-te en compte de que el que t'està passant a tu li està passant a tothom, encara que una dona estigui allí i estigui callada i simplement estigui escoltant que el que li passa a ella no és cap locura, no? Entre que és cometes, un procés normal, que és un procés habitual, en el que això ja minimitza molt la realitat que cada una a nivell individual des de la soledat pugui magnificar. Clar, perquè passa de ser un tema que penses que és una enfermedad a veure que és un procés vital, pràcticament. I no? Moltes vegades que la paraula, en els grups de criança se diu molt la paraula normal i fa una mica com, sí, és normal. Aquest i en aquests grups... La primera pregunta i la primera resposta. Sí. Això és normal? Sí, és normal. El que m'està passant? Sí, és normal. I hi ha algo que pugui fer per evitar-ho? No, és un procés. Molt bé. Les persones que s'hi vulguin apuntar, tot i que, com dèieu, esteu pràcticament morint d'èxit, què és el que han de fer? Cada mes se publica un formulari des de la pàgina de Vincles, que l'última entrevista ja van vindre les companyes de Vincles, és a dir, des de les seves xarxes socials se publica un formulari i llavors cada mes tenen que inscriure's. I l'aforament que tenim a la sala és de 15, pues sobre les 15-16 primeres persones que s'apunten són les que cada mes pues, poden participar del grup. I he de dir també que al grup poden vindre les mares i acompanyants també. Perfecte. Poden vindre acompanyades de la parella o d'una altra persona. Bueno, i recordar que és una activitat gratuïta. Gratuïta. És una activitat gratuïta i oberta a tothom. Vinga, anem amb les preguntes, que ens quedarem sense temps i no hi haurà prou espai per respondre les preguntes que tenim. Bueno, respondrem els que podrem, si no les altres esperaran per la propera setmana. Ah, lligat en això, hi havia una pregunta que es feia. Es va parlar molt del tema de parts, n'hi va haure algun? Continua funcionant el servei de parts? Suposo, doncs... perquè no s'ha dit res més, però les coses suposo que continuen funcionant encara que no es digui. La resposta mínima és sí. Però deixa'm afegir, i estem apostant molt pels parts, eh? Ho volem fer molt bé i jo crec que en els propers mesos us donarem més bones notícies referent a això, perquè hem apostat clarament per fer un part humanitzat, sensible, tenint molt present la dona, tenint molt present tot el que és el procés, tant previ com posterior, no? Com comenta l'Anna, no només l'acte clínic o l'acte assistencial purament del part, sinó tot el que comporta. No? De vegades s'ha criticat la paraula humanitzar, com si abans no s'humanitzés. Bueno, humanitzar està molt de moda en los foros. No? Al final el que es tracta és una mica de tenir la perspectiva de la persona, tenir-la en compte, posar la persona en el centre de l'assistència, que això normalment els centres assistencials el que han fet al final és organitzar l'assistència en funció dels professionals. I ara ho hem de fer al revés. Hem de dir, escolta, aquí tenim la persona, com ens organitzem per tractar-la. Molt bé. Anem amb altres preguntes. Sabem que estan continuant el servei de parts i estan intentant millorant-lo des del punt de vista d'aquesta humanització que significa posar el malalt al centre i no els professionals al centre. I sobretot tenir-lo en compte. Tenir-ho en compte. No hi ha prou metges a urgències, ens diuen, o almenys si n'hi ha, no es veuen. La pregunta és així. Bueno, metge, ja, però òbviament tenim... Mira, una de les coses que hem de garantir sí o sí és la presència diària dels metges a urgències, no? Si no ho poguessin garantir tindríem problema. I sí, tenim una plantilla que ara mateix és adequada, que ens permet cobrir totes les guàrdies, bueno, no dic les guàrdies, sinó les presències amb metges, i per tant sí que la tenim. El que passa que sí que és veritat que en determinats moments pues, hi ha un aforo excessiu de persones i els metges, pues, els que estan allà, pues, estan ocupats amb altres persones. Ja. Per tant, teníem la sensació que n'hi haguem pocs? Es pot donar aquesta sensació? Òbviament, sí, sí. Sempre, de fet, sempre hi ha, a urgència sempre hi ha una percepció, quan hi ha certa demora, sempre hi ha una percepció de que falta personal. Això és, passa aquí i passa a tot arreu. Molt bé, una altra de les preguntes que teníem avui. Hi ha control sobre el tracte dels professionals als usuaris del centre?
És a dir, algunes persones que es puguen sentir, no vaig a dir maltractades, però sí, no ateses correctament, o que hi haguen respostes no adients a el que se'ls pregunta, o de la manera adient, es controla o passa desapercebut? És a dir, hi ha algú que posa control sobre aquests temes? Sí que es controla. Quan tenim una reclamació per tracte o una situació en la qual la persona no considera que està mal atesa, el primer que hem de fer és una investigació dels fets, contrastar el que ha passat, perquè sovint el tracte és un tema de percepció. Tant de la persona que manifesta que ha estat maltractada com la persona que manifesta o investiguem que teòricament ha maltractat un altre. I quan diem maltractar, doncs, òbviament, ja descartem la part de l'agressió física, que no tenim cap cas, però sí agressions verbals o formes, perquè a vegades ens trobem que és que la manera en què m'ha dit determinada cosa doncs no ho han considerat un tracte incorrecte. Els tractes els abordem en protocol, és a dir, tenim una... Però primer s'han de denunciar en tot cas, perquè... Sí, òbviament. El primer que ha de fer la persona... Si no hi ha denúncia, passa. El primer que ha de fer la persona és anar a la unitat d'atenció al client, al ciutadà de l'hospital, i allà manifestar, explicar el que ha passat. Darrere d'això, en el moment que ja ho ha fet per escrit, nosaltres, a nivell de direcció, fem una investigació i, a més, hem de donar resposta en 15 dies, intentem donar resposta en 15 dies. Parlem amb el professional i analitzem les causes. I a més, deixa'm afegir, perquè això crec que la gent ho ha de saber. Dins dels objectius que tenen bona part dels professionals hi ha una part que és no rebre reclamacions de tracte. Per tant, aquella persona que té reclamacions de tracte pot tindre penalitzacions a nivell de salari. Perfecte, doncs queda clar que evidentment s'ha de denunciar si el pacient o l'atès no se sent ben tractat o les respostes no són adients, ho pot fer arribar en aquest departament, suposo que deu funcionar, no? Sí, i a més deixa'm afegir que darrere de cada reclamació nosaltres plantegem accions de millora, sobretot des de l'àrea de direcció. Intentem que que no només es doni una resposta i quedi allà, sinó que cada servei i àrea professional faci també propostes de millora perquè determinades coses no tornin a succeir. Fantàstic, doncs ens queda un minut per a un consell de Dani Pérez, així que el següent minut és per a tu. Un consell en un minut, no? Molt bé. Doncs mira, el consell d'avui va una mica lligat amb el tema d'urgències, que parlàvem abans, aquesta percepció de que sempre falten metges. Ens trobem que diàriament a urgències venen moltes persones amb molèsties o amb problemes que no són realment una urgència o que en determinades situacions es podien atendre des d'un altre dispositiu com un centre d'atenció primària. Llavors aquí el consell del dia és que abans d'arribar a urgències, o si tenen algun tipus de molèstia o alguna cosa que... Aquells dubtes, ostres, no sé si anar a urgències o no m'ho acabo de trobar bé, potser a veure... Alguns casos diuen que me hagan una radiografia, això és un clàssic, no? O que em facin una analítica, o a vegades per accelerar un procés de diagnòstic. Pues abans de tot això, la meva recomanació és que truquin al 061, que és CatSalut Respon, on darrere d'aquest telèfon hi ha metges i infermeres que l'assessoraran per indicar-li a on ha d'anar o quin és el millor recurs que poden utilitzar. Perfecte, doncs què ha dit? 061. Truquen abans i allà li diran si vostè... diguem-hi, és susceptible d'anar a urgències o de que pot anar al CAP. O pot utilitzar un altre dispositiu més adient. Exacte, i per tant no es col·lapsarà cap dels serveis. Aquest és el consell en un minut i els caig que ens ha donat avui Dani Pérez. Dani, gràcies per estar amb nosaltres. Anna, gràcies també. A vosaltres, Manel. Arriba el temps de les notícies. A reveure-us, siau.